El Club Patinatge Artístic Olot va rebre ahir al vespre el Premi al millor equip femení 2014 a la 18a Festa de l'Esport Català, organitzada per la Unió de Federacions Esportives de Catalunya i el diari Esport. El CPA Olot ha obtingut el prestigiós premi després que aquest any hagi aconseguit amb la coreografia Respira el títol mundial de patinatge artístic en la modalitat de grups de show gran per 8a vegada a la seva història. D'altra banda, els pilots Marc Márquez i Laia Sanz es van coronar com a millors esportistes catalans del 2014. L'esdeveniment, que es va celebrar al Museu Marítim de Barcelona, també va premiar l'Atlètic Barceloneta com a millor equip masculí. Qualsevol premi sempre realment és un reconeixement a tota una trajectòria que hem estat fent. I un premi com aquest, el millor equip femení de Catalunya, realment penso que és un dels premis grossos que realment podem arribar a rebre i que ens dona realment un reconeixement a tota aquesta trajectòria, no només penso només aquest any, sinó en tots els anys que portem al darrere. I la veritat és que n'estem més que contents de poder estar aquí avui i poder celebrar doncs, aquest premi.